I el que a mi em toca seria la part d'explicar el que és el dia a dia del servei d'atenció i denúncia, que se'm fa bastant difícil, bastant complicat resumir-ho en 10 minuts, però no vull començar sense dir o explicar el context en el que ens movem. Està clar que el nostre àmbit és un àmbit molt concret, és un àmbit d'atenció a les víctimes de racisme, i el context en el que nosaltres ens movem, del que partim, és un context en el que ens trobem en un marc jurídic limitat, que ja els meus companys de taula us comentaran, ja parlaran d'això. Un context en el que hi ha una situació de legitimació social, de situacions on es produeixen aquest tipus d'agressions o discriminacions amb una motivació racista, i aquesta legitimació social ve donada precisament per una legalitat que hi ha vigent en aquest context. Sobretot hem de tenir en compte i hem de partir de que les víctimes amb les que tractem es veuen en una situació en la que han de demostrar que són víctimes, que han estat víctimes d'una discriminació. I això es dona perquè normalment sempre ens trobem que són situacions que la majoria de la gent no reconeix que es donen, no? I a més perquè ens trobem que són situacions tan habituals que es donen amb tanta periodicitat que semblen que ja estan assumides i que per tant no són motiu de denúncia, no han de ser denunciades, no? Ens trobem en situacions que moltes vegades les mateixes víctimes, quan arriben al nostre servei, ens comenten m'ha passat això, m'ha passat, per exemple, el tema de que han anat a posar una denúncia a una comissaria determinada i aquesta denúncia no li han deixat posar per una qüestió, per una altra, per el fet de que, en un cas concret, si és una dona marroquí i ha anat, això va ser fa pocs dies, va anar a la comissaria a posar una denúncia per un tema d'injúries i es va trobar que la persona de torn que donava aquest servei li va comentar si anava a denunciar a una paisana o a una espanyola. En el moment que li va comentar que era una espanyola, li va dir no cal, no posis la denúncia perquè no cal que la posis, no? En aquestes condicions no cal. Clar, ella donava per fet que això era així, que no hi havia cap problema amb un tema com aquest, que no calia reivindicar res. Nosaltres ens trobem que hem de demostrar, a més, no només demostrar que la víctima ha patit una discriminació, sinó també eleccionar d'alguna manera la víctima perquè consideri els seus drets i que tingui en compte que els pot defensar i que els pot denunciar. O a vegades no cal denunciar, sinó prevenir-los, no? Per tant, llavors, aquest és un context de partida en el que ens trobem, és un context complicadet en el que hem de treballar dia a dia i sobretot el que vull remarcar és l'especificitat del nostre servei. És un servei, com deia abans, que té una discriminació concreta, és una discriminació per racisme i que a més les víctimes d'aquesta discriminació tenen una caracterització concreta. Llavors, què és el que fem? Què és el que intentem tenir molta cura? Intentem tenir molta cura a l'hora d'assumir els casos. Estem parlant que és un servei que, clar, pel col·lectiu que atenem, moltes vegades ens trobem que és un col·lectiu d'estrangers, d'immigrants, i hi ha una certa confusió amb l'atenció que podem donar. Si és una atenció per un tema d'estrangeria, si és una atenció per regularitzar la seva situació administrativa. No, nosaltres no atenem amb temes que tinguin a veure amb llei d'estrangeria. Sí que atenem les conseqüències de l'aplicació d'aquesta llei d'estrangeria, les conseqüències que deriven precisament d'aquestes discriminacions de caràcter racista. Llavors, nosaltres a l'hora de plantejar aquesta cura per assumir un cas, hem de valorar-ho d'una manera, per una banda, potser subjectiva, perquè hem de confiar en la víctima, hem de confiar en la persona que estem atenent, i això per una vegada ens fa ser una miqueta privilegiats perquè ens creiem la feina que estem fent i moltes vegades els nostres advocats, tant l'Òscar com el Josep, comenten que és un privilegi defensar a persones que consideres que realment no tenen la raó.
i això no sempre passa en el món jurídic. Llavors, intentem establir aquesta relació de confiança amb la víctima, però per una altra banda també intentem posar en marxa mecanismes molt més objectius a l'hora d'assumir els casos, no? Molt més objectius en funció de la recopilació de la informació, a través d'entrevistes personalitzades i a vegades havent de contrastar els fets que se'ns estan plantejant, no? I també hem de mencionar aquí el gran treball que fa el nostre equip de voluntaris, el nostre equip de treball, que setmanalment ens reunim, que és un equip que està format per diferents perfils professionals i formatius, advocats, educadors socials, treballadors socials, professorat, en altres casos. I aquest equip de treball, en aquestes reunions de l'equip de treball, és on podem decidir si assumim o no assumim un cas en funció de tota la informació que ens arriba, en funció de l'entrevista personalitzada que hem fet amb la persona i en funció de moltes altres característiques o qüestions que hem de tenir en compte. També hem de tenir clar que aquestes persones necessiten una atenció que pot anar en molts casos una mica més enllà del que seria resoldre el conflicte, resoldre el tema, resoldre el problema que ens plantegen en aquell moment. Moltes vegades les situacions de discriminació racista generen agreugen les situacions personals i socials o laborals en les que es poden trobar aquestes víctimes. Llavors, d'altra banda, el que fem nosaltres és intentar recórrer a altres recursos, a altres entitats, a altres associacions que ens poden ajudar i donar suport per poder proporcionar una atenció integral que va molt més enllà de resoldre el conflicte en concret. I aquesta atenció pot passar per un suport en l'àmbit psicològic, com podria ser l'associació EXIL, que és una de les que ens tenim col·laboració estable, o treballar amb altres associacions en l'àmbit laboral o en l'àmbit social. Això fa... Ja només en queden 2 minuts. Doncs, en definitiva, anant al gra, que és el que jo volia precisament parlar dels protagonistes d'aquest tema, d'aquest servei d'atenció i denúncies que són les víctimes. Aquestes víctimes pateixen situacions de discriminació en molts àmbits de la seva vida i nosaltres intentem assumir totes aquelles tipologies que poden fer front a tots aquests àmbits de la seva vida. I ens trobem amb aquestes realitats de discriminació al carrer, als espais públics, el que seria a l'escala de veïns, i cada vegada ens trobem en situacions en aquest àmbit més de convivència, en situacions més deteriorades, en situacions en les que les persones ens arriben ja quan el conflicte ja està molt avançat. I són àmbits en els que abans nosaltres treballàvem amb la idea d'intentar fer mediació, una intervenció directa, contribuir al que seria la pau social, intentar prevenir conseqüències més greus, etc. Però amb tot el context que tenim ara actualment de crisi, les situacions, com us deia, ens arriben molt més deteriorades i per tant ens arriben amb una denúncia presentada i hem d'entrar per la via penal. En molts casos intentem utilitzar la mediació penal per poder solucionar aquests conflictes, però no arribem a temps. La deterioració és tant que hem de passar per un judici. I és aquests casos en els que nosaltres també assumim un dels papers principals, i us parlarà després l'Òscar, doncs és el paper d'acusació particular, que com a servei d'atenció i denúncia també assumim. Aquests conflictes no només es donen en l'àmbit del que seria la convivència habitual, sinó que també es donen en espais on hi ha una intervenció directa per part dels cossos de seguretat pública. I també, sobretot, aquestes dues tipologies, juntament amb una altra, que seria l'accés que seria serveis privats, són les tipologies que en els darrers 3 anys s'han estabilitzat a l'alça. Són tipologies que en nombre de casos s'han incrementat. Llavors, en concret, en els casos de seguretat pública, voldria mencionar que intervenen
la seguretat pública i que es poden donar discriminacions per una qüestió de racisme, doncs voldria mencionar que moltes vegades ens trobem en situacions en les que no només hem d'actuar com a acusació particular, com serien els altres casos que us he mencionat abans, sinó també com a defensa. Per què? Perquè en la majoria dels casos hi ha denúncies creuades en les que la víctima o la nostra suposada víctima, la que confiem nosaltres, s'ha vist denunciada per part del cos de seguretat de la policia en qüestió per desobediència a l'autoritat, normalment per una falta de desobediència a l'autoritat. En aquests casos, clar, ens trobem en una situació bastant complicada i bastant difícil, i la majoria dels casos per nosaltres és satisfactori quan aconseguim que aquesta persona se l'absolgui. Llavors, no estem dient que sigui una pràctica habitual dels cossos de seguretat, però sí que estem dient és que són casos puntuals que s'haurien d'erradicar, que haurien de deixar de passar. Llavors, per intentar també resumir, ja que en queden només 2 minuts o menys, el que voldria comentar també és la nostra actuació en altres àmbits dels espais, del que seria la vida de qualsevol d'aquestes persones. En l'àmbit laboral. En l'àmbit laboral la nostra actuació també s'ha vist bastant complicada per al context de crisi actual, en el que cada vegada les víctimes se senten més vulnerables perquè la situació, sobretot d'abocament cap al fet de la irregularitat, genera una desprotecció social bastant important en aquest àmbit, i llavors aquestes víctimes, quan ens arriben al nostre servei, prioritzen sobretot la denúncia en l'àmbit laboral abans de denunciar el que seria el maltractament que han pogut patir per una qüestió d'origen. Malgrat tot, nosaltres hem iniciat la via de la denúncia a través de l'Inspecció de Treball, en més d'una ocasió, sobretot en qüestions que tenen a veure amb l'accés a l'àmbit laboral, amb discriminacions que s'han produït per una qüestió precisament d'origen, o de color, ètnia, etc. Llavors, aquesta via l'hem iniciat recentment i de moment ens està donant resultats. Però, com deia, cada vegada s'està complicant més l'actuació en aquest àmbit. També voldria ressaltar totes les actuacions que hem de fer o les discriminacions que ens arriben per part de les víctimes que han patit en el que seria l'accés a serveis socials, en el que serien drets fonamentals, el que és l'accés a la sanitat, a l'accés a l'educació, a l'accés a l'habitatge, i moltes d'elles també vinculades al tema de l'empadronament, moltes d'elles vinculades al fet que l'empadronament, que suposa un accés directe a la sanitat i a l'educació, doncs en molts municipis es veu condicionat amb característiques que es demanen a estrangers, condicions que se'ls demanen a estrangers que són diferents dels que l'extrema dreta, que precisament són aquelles agressions vinculades a un grup organitzat, que són les més clares, que són on les víctimes realment se senten molt vulnerables perquè no acaben d'entendre mai el perquè de l'agressió, i que en molts casos necessiten un recolzament que va més enllà de solucionar el tema, que evidentment en la majoria d'aquests casos d'extrema dreta actuem per via penal i amb el paper d'acusació particular. Jo voldria acabar dient que el naixement de l'Oficina d'Informació i Denúncies l'any 1992 va ser per donar una resposta a aquestes víctimes, per donar una resposta o poder fer front a aquest tipus de discriminacions, i que no sé si dir malauradament, potser sí, malauradament, aquesta necessitat encara hi és i cada vegada hi és més aquesta necessitat tenint en compte el context en el que ens trobem, tant el context econòmic com el context polític. I a banda d'això, voldria donar les gràcies, no voldria acabar sense donar les gràcies, i penso que ja han passat, a totes aquelles persones que han passat, com per exemple el Bernat, que estan aquí, que han passat, o molts altres que estan també com a públic, que han passat per al Servei d'Atenció de Denúncies, el que era antigament l'Oficina d'Informació i Denúncies, i que han pogut fer que aquest espai
l'atenció a les víctimes de racisme hagi estat possible.